una cançó que comença dient una cançoneta nova vos la diré. I és l'argument del Pardal, que té mil versions. A mi és una de les coses que més m'encanten de la cançó popular, que sents el mateix argument amb 10 tonades diferents i cada vegada és sorprenent. Doncs el Pardal, més o menys. I una cançoneta nova, ai, us la diré, del Pardal quan s'ajucava, ai, Sulturanger, ai, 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 Sulturanger. Anava de branca en branca, ai, feia remor, per veure si em sentiria, ai, la seua amor, ai, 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 la seua amor. La seua amor n'està en cambra, ai, que no en sent res, sinó el mosso de la casa, ai, o el traginer, ai, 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 o el traginer. De la finestra més alta, ai, li em va parlar, les 11 hores són tocades, ai, vés-te a cotxar, ai, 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 vés-te a cotxar. No és hora de cotxar encara, ai, vai de camí, s'han fet una prometença, ai, a Sant Magí, ai, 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 a Sant Magí. Quan a Sant Magí vaig ser, ai, vaig suplicar que em deixés tornar a terra, ai, per festejar, ai, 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 per festejar. De tres amors que en tenia aquell ocellet, Maria Agna Petronila i Elisabet, ai, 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 Elisabet.